Nosaltres hem dissenyat la nostra aula partint de dos o tres conceptes bàsics que són l'amplitud, la llum i la polivalència d'espais. D'acord? Així podeu veure que segons l'ambient de treball i l'objectiu de treball es poden situar en una banda o l'altra de l'aula o fer-la tota sencera, fer-la servir tota sencera. Aquí tindríem un primer espai que seria el d'investigació, treball en equip, el de també espai d'art, etc. Llavors, aquí hi hauria taules petites per poder fer un treball en grup i treball de discussió, etc. Llavors, tindríem tot això que seria un mini laboratori amb aixetes i aigüeres, zona per plantes, un petit aquari i tamborets i molta mobilitat. Llavors passaríem de l'espai d'investigació i recerca a l'espai d'elaboració, que seria aquest, amb taules més grans, amb armaris al costat on tindrien el material necessari per fer l'elaboració de feines. En aquest armari també hi hauria tot el material tecnològic, tablets, ordinadors portàtils, suposem també, evidentment, que amb una bona connexió wifi. El fet que siguin mòbils ens dona amplitud, de manera que aquests espais es poden comunicar o es poden aïllar i un cop tinguem la feina feta doncs passaríem a l'espai d'expressió. Aquí tindríem també pissarres per projectar-hi la feina i poder fer exposicions i com que són mòbils ens deixarien també un espai més de relax, més de zona que li hem volgut dir zona chill out, on els alumnes puguin xerrar i també el tutor pugui aprofitar per fer estonetes de tutoria individualitzada, potser més apartat de la feina dels altres. Completaria la nostra aula un espai més lúdic, aquí on aniria un armari amb jocs i depèn de l'edat, tot adequat a l'edat, joguines, etc. Aprenent jugant també és una manera d'aprendre, també podria ser mòbil o es podrien amagar coses a dins, i tot això tenint en compte que tot el material de l'alumne material personal, aniria fora de l'aula, ja que l'alumne, quan entra a la classe, ja entra sense abric, sense motxilla, perquè té tot el que necessita a dins de l'aula. Amb això potser intentaríem fer una classe més viva.